feu? Estem fent passes. Vale, voleu vendre al bosc? Ah, bueno, sí. Vale, sí. No, quin avorriment. Ah, és igual, vine. Bueno, vale, però no anem gaire lluny, eh? Vale, espera, que una cosa al patinet. On estan els altres? Miqui! David! Joel! Us ha semblat la dona d'Àlex? Sí, on està l'Àlex? Anem-lo a buscar. Pareu, que vaig a fer un riu.